Ei, mira aquest meme. Què fas, capsigrany? Què fas? Dóna'm el mòbil. Aquesta situació, la noia està mirant el mòbil amb el seu amic i de sobte la parella de la noia li treu el mòbil sense permís per veure què està mirant. Recordem que mirar el mòbil de la teva parella sense consentiment és il·legal. Madre mía, mare meva! Aquesta situació, un noi segueix i piropella una noia que passa pel carrer. Això és assetjament. Per sort, un altre noi que passava i va veure l'escena. Increpa l'assetjador. Si veus una situació així, no et quedis de braços creuats. Escolti, noia, una cosa. Una pregunta. Ah! Què fas? Què passa? Què passa? Que estic caminant tranquil·lament? Tranquil, tranquil, escolti, que estic passejant per la via pública, com un ciutadà Què li normal. dius? Que Què l'estàs dient? l'estava dient a ma mare. Mare? Sí, que sí, t'ho prometo. Fora. Que ja m'ho faré, ho sento. Hòstia, com pesa, noia! Porta't tu, que ets dona. Però per què jo? Vinga. No, ràpid, Aquesta situació, el noi obliga la noia a portar la motxilla. La noia es nega i ell l'agredeix tant física com verbalment. Si veus una situació així, no et quedis amb els braços creuats. Vinga. No qui et parla? Ets tu de teu. Vinga. Aquesta situació es desenvolupa en un grup de WhatsApp. La noia vol anar amb els seus amics a la disco, però la seva parella, que també hi és al grup de WhatsApp, es nega que la noia hi vagi. La teva parella no té cap poder de decisió sobre el que facis o deixis de fer. Si vius alguna situació així, talla la relació. Aquests tipus de violència poden acabar en coses més greus. No ho deixis passar. No són gels, és violència. Campanya de conscienciació creada per Quarta, Institut Alsina.